que es garanteixi. L'Escola de Música i Dansa de Cardedeu ja és més a prop de convertir-se en una realitat. En el ple de dijous es va tirar endavant l'aprovació inicial del projecte que preveu l'habilitació d'un centre de promoció i ensenyament de la música i la dansa. Tot i que en un principi es volia ubicar la Tèxtil Rase, l'elevat cost de la infraestructura obligarà a situar-la a l'Escola Mil·lenari. Tot i que es va aprovar amb els vots favorables de l'equip de govern, l'oposició va criticar la falta d'informació del projecte. Per què parlem de previsió inicial? Si hi ha més demanda, s'ocuparà més espai? Ens diuen que els alumnes estaran dividits en tres grups, però no s'indica quins instruments s'impartiran. És importantíssim. També va tirar endavant l'ordenança reguladora de la via pública que determina les normes i obligacions de les activitats que impliquen el seu ús, com l'horari de les terrasses, les fires i activitats dels carrers o els treballs de rehabilitació de la via. Joan Masferrer també va portar a ple el canvi en la seva dedicació a l'Ajuntament, que passa de ser del 100% al 40% per motius laborals. La CUP i Iniciativa van presentar una moció conjunta sobre l'aprofitament dels recursos i els productes i la promoció de l'intercanvi i donació entre els cardedeuencs. Una proposta que, entre altres coses, preveu una deixalleria de reutilització i que, segons els grups que la van presentar, podria ser un instrument per afrontar l'escenari de dificultat econòmica que pateix el país. La moció no va prosperar perquè Convergència i Unió hi va votar en contra i el PSC es va abstenir.